vigila que ve! Ja veig que tu n'ets molt de discret, maco? No es pot dir que siguis dels que prediquen amb l'exemple. Al final s'ho ensumarà el monstre bu. No saps el greu que em sap, però aquest dimoni de cuc gegant m'havia pres pel seu dinar i m'ha entrat pànic, ho sento. Ai, què ha dit, pare? Tinc un mal pressentiment. Jo no em quedaria gaire estona per aquí. Però què és això? Per què m'han de passar aquestes coses? Em ve molt fàstic que sempre m'han fet els cucs. Mira, aquí tenim el pare. No calen presentacions. Quin fàstic, al final vomitaré. Pare, aquests dos li han pagat. Escolta, hem d'atacar. El monstre avui es deu haver adonat que som vius i no hi tenim res a perdre. No, espera, no ho sabem. Ho podríem engegar tot a rodar. No, espera, no ho facis. Oh, no! Ho veus? Es mereixen un bon càstig. Sí, aplana's les costures. Per què em pegues si no he fet res? No m'escalfis més el cap, noi. Quantes vegades t'hauré de repetir que no vull que et separis del grup? Aquestes contrades no són segures a aquesta hora del dia. Què he de fer perquè creguis? Pare! Pare! Perdoneu, el meu fill és una mica entremaliat. No us ha molestat pas. No, gens ni mica. T'adverteixo que si t'acostes més et faig a la brasa, entesos, noi? Tranquil, ja m'aparto. No us vull fer mal. I us demano perdó si el meu fill us ha espantat. No ens deus voler fer creure que ens ha atacat només per jugar. Proposo que oblidem l'incident i siguem amics. No heu vist pas per aquí altres homes com nosaltres. Ens hem separat i no els trobem enlloc. Són amics nostres i han de ser per aquests voltants, també. Sí, jo n'he vist. N'hi havia un amb la pell verda. La pell verda? Ha de ser en cor petit. Deixa! Sabeu on són? És molt important. Albert anava cap amunt. Sí, cap a les zones altes. Ah, sí? Ha anat al lavabo. Estrany, si no és la seva hora, sempre hi va més tard. Em podeu dir més coses del meu amic? Segur que anava cap amunt, però el vau veure? No trobes estrany que vagi al lavabo just ara? Sí, una mica. No deu ser que es vol desempallegar de nosaltres? Sí, esclar! Doncs jo no me'n vaig sense els meus fills en cor petit. Vegeta!